Hola, em dic Amina, tinc 10 anys i us explicaré una història d'un continent que va ser ric d'aigua i felicitat, el continent d'Àfrica. Una vegada va haver-hi un llac on tothom hi anava a beure aigua i a agafar-la per cuinar i per netejar la casa, en fi, per fer de tot, per fer coses necessàries menys una. En aquell temps, les tribus d'Àfrica no sabien la importància d'aquell tresor, d'aquella cosa tan important per sobreviure. Aquella cosa que cada mil·lilitre d'ella era com un diamant, de l'aigua. La gent jugava amb l'aigua, feien guerres d'aigua, la malgastaven. Però conta la llegenda que una tarda, mentre s'anava el sol i sortia la lluna, el sol va veure per primera vegada el màgic reflexe de la lluna en el llac. En veure-la, es va enamorar immediatament d'aquella bellesa. La lluna era ben presumida i li encantava reflexar-se en el llac. Era com si caigués en un somni ben profund. El dia següent, totes les tribus estaven al llac felices i alegres, sense saber el que els hi esperava. Pues el sol volia tornar a veure la lluna. Estava desesperat per veure-la i se li va ocorrir la desastrosa idea d'agafar tota l'aigua del llac de manera que podria veure la lluna sempre, de manera que mai més estaria sol. El dia següent, en veure que no hi havia aigua, es van donar compte de lo necessari que era aquell element per a les seves vides. I aquesta és la raó que afecta a moltes vides del present de gent de l'Àfrica. No sabeu la gent de l'Àfrica que avui en dia comença el dia caminant, la majoria més de 5 quilòmetres per anar a buscar un got d'aigua contaminada que finalment els matarà. I aquesta soc jo, una nena com qualsevol altra, que es passa el dia a dalt i a baix buscant un got d'aigua. Save the Children és una fundació que ajuda els nens d'Àfrica a tenir allò que més els hi fa falta, l'aigua, un tresor fundamental per a les nostres vides. Cada pas que fas, un cèntim més. I cada cèntim, una vida més. Col·labora.